Bon dia. Bon dia. Primer de tot, voldria donar les gràcies al meu president Manu Reyes i a Josep Tutusaus, secretari general, per creure en mi. Santi Rodríguez, per estar aquí avui amb nosaltres, secretari general de Catalunya. El meu superequip, que són l'enveja de qualsevol municipi, sempre estan a punt en tot i amb una gran voluntat per tirar endavant aquest gran projecte que tant ens il·lusiona. També voldria fer una especial menció a Ignacio Rubio, cap de campanya, pel seu suport i dedicació a portar la seva experiència tant política com periodística avalada amb una gran trajectòria professional. Matadepera necessita canvis. Som un poble per renta per càpita més alt, per tant es mereix un poble únic, on els seus habitants puguin anar de vacances o de cap de setmana tranquils, sense patir, sense incivisme, però per això demanem des del Partit Popular més actius policials al carrer, així com una oficina antiocupa per donar suport als veïns que s'ofereixin desallotjament en 24 hores. Demanem unes millores a les instal·lacions esportives, concretament al camp municipal de hoquei i futbol, i una millor instal·lació elèctrica i, sobretot, que molts veïns m'ho han demanat, la instal·lació d'un bar. Des del partit també volem saber on van els nostres impostos que paguem i millorar la distribució d'aquests i dirigir-los on realment es necessiten. Un recolzament important a la gent gran, proposant la instal·lació d'un centre cívic on puguin ser atesos com es mereixen i atenent els seus interessos. Sobretot volem donar una atenció especial al nostre programa al petit comerç, realment on els seus botiguers ho necessiten, donant accessibilitat al centre, permetent l'aparcament exprés amb uns tiquets on els clients puguin comprar sense patir perquè la policia els espera fora per portar-los. Hem de potenciar el petit comerç donant ajudes a les nostres obertures, que els seus clients puguin comprar de tot sense haver-se de desplaçar. Una part important del nostre programa també són les urbanitzacions. Els hi manca una falta de manteniment important. Les voreres malmeses, clavegaram que no en passa, quan plou i la gent té problemes a les seves llars. Així farem una Matadepera gran, amb qualitat de vida pels seus habitants, de família, amb valors, on tothom voldrà venir a viure. Millorem Matadepera. Gràcies. Molt bé. Bueno, des del Partit Popular de Catalunya, avui hem vingut a donar suport a la Sílvia, hem vingut a donar suport a l'equip de la Sílvia, hem vingut a donar suport a un projecte de ciutat, un projecte pel municipi. El Partit Popular és un gran partit a nivell europeu, és partit de govern a Espanya, és partit de govern a moltes comunitats autònomes i som la principal alternativa a on no estem governant. També ho volem fer a Catalunya i també ho volem fer en els municipis. I per això donem suport a la nostra gent, donem suport en aquests projectes que es fan des dels municipis per les persones que viuen en els municipis. No volem anar als ajuntaments ni per ideologitzar la ciutat ni per fer república. Venim en els municipis a servir als ciutadans i a oferir un projecte als ciutadans, en aquest cas a Matadepera.